Hola, som en Pol i la Mireia del Cicle Costària Llagostera i us volem presentar la nostra escola. La nostra escola, que des d'aquest any és Escola Verda. Us començarem parlant de la selecció de residus que fem a l'aula. Aquesta és una de les aules de la nostra escola. Hi ha tres contenidors. El de rebuig, el de paper i el de plàstic. Intentem fer estalvi d'energia tancant els llums i els radiadors. A l'hora del pati sempre traiem 2 contenidors. Els de matèria orgànica i el d'envasos. Però sempre que podem intentem deixar totes les deixalles a l'aula. Aquí els nens petits van plantar herbes aromàtiques, com farigola, romaní. Allà, en aquest racó, els grans van plantar arbres fruiters. Aquí hi ha els arbres fruiters, com els pomers, els cirerers, els codonyers, els kiwis. També hi ha arboços i marfulls. Aquest és el nostre hort. Allà hi ha unes plantes aromàtiques, aquí uns bulbs que van plantar els de 5è i els de 6è, un compostador. Aquí els petits van plantar les maduixeres. Aquí tenim diverses herbes aromàtiques. Aquí un compostador per a l'orgànica crua. Aquí hi ha faves, pèsols. Aquí hi hem plantat coliflor, enciams, que els dels alumnes que es queden al menjador en podem disfrutar una vegada al mes. Hi ha 4 compostadors, 2 que estan plens i 2 més que els hem buidat. Aquí hi ha l'aigua de la pluja i la fem servir per regar a l'hort. Hem engegat el comitè d'alumnes i cada mes fem propostes. Els alumnes del Cicle Costària, cada dimarts intentem portar fruita per esmorzar. Som el Cicle Costària. Si ens